Més espais naturals i que els parcs, en comptes de ser de sorra, que fossin d'herba. Més jocs pels animals. Que fessin més pipicants. La pista de skates, que hi ha un amic meu que patina i tot això i diu que allò està destrossat a vegades. En algunes escoles que no n'hi ha colònies i això, doncs m'agradaria canviar-ho. Que posés a l'Ajuntament jocs com la xarranca, als parcs perquè els nens puguin jugar més. Aquestes són algunes de les propostes que els nous nens i nenes del Consell d'Infants del Prat voldrien per la ciutat. Iniciatives que ara podran traslladar al consistori a través d'aquest òrgan de participació del qual formen part i que ha renovat la meitat dels seus membres en un acte oficial al Saló de Plens de l'Ajuntament. Aquí han agafat el relleu dels infants que han viscut la inolvidable experiència de ser consellers i conselleres de la seva ciutat. Inoblidable, perquè ha estat una cosa que no m'esperava, va ser un sorteig i doncs em va tocar i doncs és una experiència que no es pot oblidar. Ha sigut una mala experiència perquè hem pogut millorar el Prat en el punt de vista dels infants. Doncs m'ho he passat molt bé, però també hem treballat i hem fet bastants amics, tant dins com fora del Consell. Sí, és una experiència molt bona que pots viure durant 2 anys, al final sempre no t'agrada marxar, però saps que ho has de fer. Una experiència que, a més, ha servit per tirar endavant molts projectes, com ara la selecció del nou logotip del Consell o la producció d'un vídeo amb la normativa de la nova ordenança de civisme. Quan van saber que s'havien publicat les ordenances cíviques, en una sessió van decidir que volien fer alguna cosa per transmetre-la als seus companys de classe. No? Llavors van estar treballant durant tot l'any, en les sessions que hi havia, en la preparació dels guions. Ells mateixos ho van redactar, doncs va ser complicada, però bueno, jo crec que el resultat és molt maco. No? I és que l'opinió dels infants és molt important per fer ciutat. Això sí, sovint és difícil dur a la pràctica les seves propostes. Els infants en aquesta edat poden dir que volen un Prat amb l'aire net, i ja està, diguem. Per tant, hi ha coses que són objectius de ciutat a llarg termini, però sempre les coses que demanen pots coincidir que són de sentit comú. Després, la forma d'aconseguir-les i la velocitat per arribar en aquestes fites de vegades pot costar més. Una visió de ciutat que hauran de continuar treballant durant el proper any els 28 nens i nenes que formen part del Consell d'Infants del Prat.